Xavier, i si pensàssim la identitat no com una cosa que ens ve donada en funció del lloc on hem nascut, la llengua dels nostres pares, el nostre gènere, sinó com una cosa que nosaltres mateixos podem fabricar, que som els amos de la nostra identitat i que allò que serem serà el resultat d'allò que hem volgut ser i dels esforços que hem fet per ser allò que volíem. Home, en realitat l'hem de pensar així. Si no, tornaríem a caure en allò que ens han dit sempre. Sigues tu mateix, coneix-te tu mateix, arriba a ser allò que ets, que deia Píndar, Plató, Sòcrates, tots els altres, no? Que sona com a malediccions. Clar, que és una mica el de dir, tu tens alguna cosa a dintre, per naturalesa, que seria la teva identitat, amb la que tota la teva activitat i la teva vida hauria d'acabar coincidint. I com diu el Xavier Robert de Ventós, no hi ha res més pesat que ser un mateix. Per això la filosofia contemporània ha assumit una cosa que potser sembla molt estranya, però que és l'experiència de cada dia, no? Que és que no tenim una única identitat, sinó que en tenim moltes, no? La familiar, la de la feina, la íntima, la dels amics, la política, no? I que totes aquestes identitats no s'hi porten massa bé, molt sovint, sinó que en molts casos són contradictòries, no? Que estan en lluita, en debat, i que ofereixen de nosaltres identitats que no són d'una peça, com havíem pensat sempre. Per això, quan parlem de nosaltres en primera persona al singular, encara utilitzem la ficció del jo, no? Jo et saludo, no, Emili? Però en teoria hauríem de parlar com parlen els monarques, no? En primera o plural. Perquè... Tu i quants més em saludeu, sí, no? Et saludem, sí. No, Emili? Perquè, de fet, en realitat som molts, diversos, i la convivència de totes aquestes identitats no sempre és pacífica ni harmoniosa, no? Al contrari, ens fa més aviat la vida una mica complicada, no? D'altra banda, l'altra gran aportació del pensament contemporani és que això de la identitat no és, com ens havíem pensat sempre, una cosa que depengui només de nosaltres, no? Sinó que, en realitat, allò que jo sóc és el resultat, a part de moltes altres coses, d'allò que els altres fan de mi, no? Aquesta és una constatació d'aquesta generació meravellosa que van ser els existencialistes, no? Sartre, Merleau-Ponty, Sartre en una de les seves obres de teatre, que és Le Diable, Le Bon Dieu, acaba dient una cosa magnífica, que és, mira'm, no deixis de mirar-me, perquè si deixes de mirar-me cauria en l'infern, deixaria de ser allò que sóc en el moment que els altres no contribueixen a la meva identitat per acabar fent de mi allò que en última instància sóc, no? Això és un tòpic de tota la literatura del XIX, des d'allò de Rimbaud, del jo és un altre, que és una forma de dir jo sóc aquell que sóc i, a més, sóc moltes altres coses, fins a la consciència de que fins i tot el sexe és una cosa cultural, i per tant un pot esdevenir dona en la narració, en la ficció, en la vida i totes aquestes coses. Sin frontera no hay identidad, es la muerte. Identitat catalana cap. Jo només vull la independència. Som una narració que periòdicament hem de revisar. No m'acaba d'interessar saber del meu passat, dels antepassats, qui eren. Bé, davant de la qüestió de la identitat, normalment la pregunta que es correspon a aquesta qüestió és qui som o qui sóc, i la resposta possible és donar unes característiques físiques o culturals per indicar, diguem-ne, un estatut que roman fixa. Però jo diria que el que importa és distingir entre allò que ens ha estat donat, és a dir, que hem rebut, unes característiques físiques, una llengua, una cultura, etc., de que això seria allò que som, de qui som. Qui som té a veure amb allò que som capaços i capaces de posar en joc de tot això que hem rebut. El que ens singularitza no és pas una llengua o una identitat femenina, masculina, sinó que el que ens singularitza és la capacitat de posar en joc tot un seguit de dons d'allò que no hem fet, però que ens permet, diguem-ne, posar en joc una feminitat, per exemple, en concret, un
catalanitat, el que sigui, però en tot cas el que ens permet diferenciar-nos uns dels altres. Això significa, bàsicament, que sempre som en un context on ja hi eren els altres, o encara hi són, podríem dir, i per tant, sempre que parlem, sempre que actuem, ho fem en un context on els altres també actuen i reactuen, de manera que es fa sempre difícil, tot i saber que som nosaltres qui hem començat a actuar, com acabaran les coses. La identidad es una frontera. Es una frontera dentro de cada ser humano y es una frontera entre los seres humanos y es una frontera entre las naciones. Es una frontera generalizada. Dentro del ser humano, la identidad es una frontera en el sentido de que, soy yo porque no soy otro. Mi frontera es el otro. El otro es a la vez una subjetividad, una mirada, una corporeidad, un cuerpo, un volumen que ocupa un sitio en el espacio, y no me puedo poner a su lugar sin quitarlo. Eso es muy importante. Lo que significa que si quiero entrar en relación de identidad con él, tengo que respetar a su sitio y ver cómo podemos aproximarnos. Es una frontera en el sentido de que lo que no tiene que ver, lo que no es yo, es diferente con todas las consecuencias que pueden resultar de esa diferencia. El temor, el odio o el amor, todos los elementos que estructuran la dialéctica entre el yo y el otro. Set me free to roam in cities far away and to lose myself in lands I've never seen. A mi m'espanta dos tipus d'identitat. Les identitats concèntriques i les identitats monogràfiques. Què vull dir? Mira, alguna vegada he dit que si jo sóc de Mollet o d'Olot i sóc catòlic i sóc culer i sóc sardanista i sóc boletaire, això ja no constitueix una identitat, és una redundància. Acabem redundants. És unes identitats que es van ficant unes amb les altres i generen un nucli dur, identitari dur. Aquest tipus d'identitat m'espanta. M'espanta també les identitats monogràfiques. Què vull dir? Les persones que se senten identificades absolutament i sent tots ells amb... Jo ho veig, em va sortir en anglès, law, lord, language and land. La terra m'identifica, m'identifico per la terra, m'identifico per la meva llengua, m'identifico per diversos factors. Ara, hi ha gent que s'identifica per un de sol. I les persones, la identitat de les quals és enterament lingüística, enterament territorial, són, jo penso, un perill. Em sembla que era el Borges, que en una entrevista li deien quin significat tenia, no me recordo quina obra seva, posem l'Alef, i ell contestava alguna cosa així com «Yo de mí mismo sé muy poco, ni siquiera sé la fecha de mi muerte». És a dir, com que no sé com acabarà tot, com vol que li digui el sentit de la meva acció? És a dir, sovint, qui som, o som, si volem, una relació amb allò desconegut. És a dir, com acabaran les nostres accions i en quina narració quedaran situades és alguna cosa que no podem preveure.
però aquesta fragilitat de la identitat és el que està estrictament vinculada a la llibertat. L'Arendt deia que el preu que paguem els humans per la llibertat és aquesta fragilitat de les accions i de les identitats. Som els diversos intents de dir-nos, a través d'un relat, de donar un fil de sentit a allò que hem fet i allò que hem patit, si volem dir-ho així, les circumstàncies de la fortuna, etc. Som una narració que periòdicament hem de revisar. És a dir, no tenim una identitat fixa, sinó una identitat fortament inestable. I això potser també és aplicable a les identitats col·lectives, a menys que siguin de les que són opressives. No? Les identitats col·lectives tenen a veure justament amb això, també, amb el que és capaç un col·lectiu de posar en joc allò heretat i no simplement tractar de fer-ho per viure igual o idèntic, d'aquí la paraula identitat, no? Idèntic a allò rebut. El que, en mi opinió, tuvo la fórmula la más acertada y la más profunda sobre este tema es Arthur Rimbaud, el poeta. Cuando Arthur Rimbaud dijo, yo es el otro. O sea, yo existe porque el otro lo constituye en su mirada. Y yo no soy diferente del otro. Y el otro no es diferente de mí, pero somos diferentes. Porque yo es el otro, desaparezco como yo. O sea, en esa dialéctica. El poble es veu mateix. El poble es veu mateix. El no tenir terra era un país, és un, una gent que van tenir que tenir una pàtria transportable, que era la Bíblia. No podien tenir una identitat, perquè al cap de 100 anys d'estar en un lloc els fotien fora, els perseguien, hi havia pogroms, llavors van tenir que fabricar-se una identitat amb un llibre que era transportable. Igual com no podien tenir terres i tenien que comprar i vendre i prestar diners, igualment tenien que tenir una identitat que fos transportable. Aquestes identitats tan poderoses, jo penso, i va ser gravíssim en el cas de quan es van juntar dos identitats igualment poderoses. Una, la romana, que era l'identitat territorial i la projecció territorial de Roma, i anava pels llocs i deien, vostè quin déu té? Jo tinc un déu aquest. Doncs mira, porti'l, porti'l. I nosaltres tirem endavant i anem fent autopistes d'aleshores, que eren els ponts i eren els aqueductes. O sigui que era una identitat i projecció territorial pura, sense ideologia. I va venir el cristianisme, que va ser tot el contrari. Va ser, no, nosaltres no som d'eixe món, però, en canvi, Déu només n'hi ha un, i el meu Déu és gelós. I no podem fer com fan els romans, que allí on van agafen els déus i se'ls emporten al Pantheon. Pantheon vol dir tots els déus. Del Pantheon porti el seu Déu també. No, jo crec que és bo que tinguis els déus dels altres, tinguis una identitat territorial, tinguis una identitat familiar o tribal, si vols, tinguis una identitat de molts registres identitaris. La identitat inaugurada per el pensamiento cartesiano, pienso, luego soy, je pense donc je suis, lo que significa que el yo, la identidad, es un pensamiento estructurado, pero con esa idea de que el ser consciente, razonable, existe. Y eso es lo que caracteriza su identidad. Y hemos vivido con esa idea hasta el siglo XX. Y el siglo XX vino otro pensador, un tío un poco así, poco seguro, de Viena, y dijo, yo es dos, no uno. Se llama Sigmund Freud. Y Freud dijo, yo no existe. O yo existe únicamente como la manifestación de otra cosa, lo inconsciente. Y cada ser humano está dividido en sí mismo entre dos seres. El ser consciente y esa cosa no sabemos cómo se llama, vamos a llamarla lo inconsciente. Emmanuel Levinas, el gran filósofo francés,
dijo, Freud ha descubierto un nuevo continente, lo inconsciente. Pero ¿cómo se puede hablar de descubrimiento cuando no sabemos lo que es el inconsciente? Hasta la fecha nadie puede decir lo que es. Freud construyó una teoría de las pulsiones, a través de los sueños, etc., pero no sabemos lo que es. Lacan, el consciente está estructurado como el lenguaje, tenemos mil teorías, pero no sabemos lo que es. Pero lo que sí sabemos es que hay algo más que lo consciente en el comportamiento del individuo. Lo que significa que la identidad es algo muy complejo, y eso no funciona solamente a escala del individuo, también funciona a escala de la sociedad. Hay una inconsciente de la sociedad. Hay un lenguaje desconocido de la sociedad que tiene que ver con la identidad de la sociedad y que va mucho más allá de lo que piensan los individuos personalmente. O sea, la identidad es lo que se construye a caballo entre lo consciente y lo inconsciente. Y es lo que sabemos de la identidad, es únicamente la frontera. ¿Hasta dónde llegamos? ¿Hasta dónde llegamos? ¿Y cómo en nuestra vida diaria y en nuestra vida, desde el nacimiento hasta la muerte, estamos siempre experimentando el cambio identitario? Jo, en el fons, jo crec que mai m'he preguntat amb verdader interès d'on vinc i realment qui sóc. Jo no em refereixo a la qüestió de la identitat política, ideològica o nacional o patriòtica, com se li vulgui dir, que això sí que no m'interessa en absolut. Sóc antinacionalista, vull dir, i ho he repetit mil vegades. No, sinó inclús personal. Resulta que jo em vaig saber que era fill adoptiu als 10 anys o així, i no recordo que m'afectés, que és curiós, però no recordo que m'afectés en absolut. Després, durant anys, vaig tenir molt poc interès en saber detalls o coses sobre la família biològica, el qual també és, pot semblar com estrany, i de fet, inclús m'estrany a mi mateix, no sé. No sé per què. I després, quan ja, sí, vaig saber coses, vaig tornar a veure la meva germana biològica, etc. Ni fu ni fa, no sé, no em va afectar massa. Algo així és com que no m'acaba d'interessar saber del meu passat, dels antepassats, qui eren, no sé. Per què això? No ho sé, no ho explico. No ho sabria explicar el per què. No. I des d'un punt de vista literari no m'ha interessat mai, excepte l'última novel·la, però la raó és molt senzilla, és que no ho considerava un material literari. No tenia prou entitat i força com perquè, pensava jo, pogués interessar ningú. S'ha dit molt sovint en els darrers temps que bona part del que som no és alguna cosa que ens ve donada per naturalesa, sinó que és social o culturalment construït. Sovint s'ha dit que ser subjecte i estar subjecte a un seguit de normes o determinacions són una i la mateixa cosa. De tota manera, l'èmfasi actual en que aquestes normes i determinacions no són naturals sinó socialment construïdes, sovint ha fet pensar que són, d'una banda, arbitràries i, d'altra banda, fàcilment modificables. Així, per exemple, sovint es parla de el gènere com alguna cosa socialment construïda, i certament ho és, això vol dir que històricament es pot modificar o pot variar, però al mateix temps ara s'incorre en la tentació de pensar
que aquestes determinacions socialment construïdes són alguna cosa que ens permeten que un dia ens llevem d'una manera i decidim canviar-les i l'endemà tornar-les a canviar. Segurament allò que és socialment construït és tan difícilment modificable, o a vegades més, que allò naturalment donat. Podríem dir que pel que fa al naturalment donat, últimament hi ha moltes possibilitats de modificar el propi cos. Hi ha qui s'infla els llavis, hi ha qui retalla, hi ha qui s'augmenta, i això sembla que efectivament en aquest moment, si algú té diners, ho pot fer. En canvi, la modificació d'allò socialment construït i que marca en bona mesura les nostres identitats personals i a vegades col·lectives, no és tan fàcil saber com es modifica una certa concepció donada. Aquella cèlebre frase de la Beauvoir, no es neix dona o no es neix home, sinó que se n'arriba a ser, aquest arriba a ser no és alguna cosa que un triï, que modifiqui a voluntat. Ara bé, què ha passat en la nostra època? En la nostra època ha passat que els que han començat a ser identitaris, i això la gent encara no se n'ha adonat molt, els que han començat a ser identitaris en són els estats. En definitiva, el que es deia sempre és que hi ha els estats poderosos i moderns i jacobins i francesos que no tenien identitats romàntiques, vernàcules, tot això era propi d'això del Herder i els alemanys i els romàntics. Nosaltres tenim una concepció civil de la identitat. Ah, això deien. Però jo tinc amics francesos que eren molt d'això, d'esquerres, Debré o Finkielkraut, que sempre havien defensat això, cada cop te n'adones que s'estan tornant, jo els dic, us esteu tornant catalanistes, tios, pesats, amb la identitat francesa, l'identité, nos ancêtres les Gaulois. I per què? Perquè l'Estat, amb la mida en què ha anat perdent eficàcia, perquè ja no m'aixopluga gaire de res, abans m'aixoplugava dels mercats, ara, pobre, els mercats se'l mengen amb patates, l'Estat. Avui no em poden fer aquest paper, m'ho farà el Banc Mundial, el Banc Mundial, el Banc Europeu, o m'ho farà qui sigui l'FMI, algú m'ho farà, no ho fa l'Estat. Llavors, aquest Estat que se n'adona que no pot estar a l'altura de les seves promeses, com es justifica si la funció que jo tenia no la puc complir? Ah, si no tinc una funció, però jo simbolitzo, encarno, represento, i aquests estats que van ser fabricats, perquè encara que sigui una manera grollera de dir-ho, és una manera de dir-ho de pressa. Aquests estats que van ser fabricats, aquestes fronteres, que si les mires i dius, per què per aquí canvia? Per què va cap allí? Per què va cap allà? Oh, és que aquí es va fer la batalla d'aquí, es va fer la batalla d'allà, i després es van casar el jefe de la guerra amb ella. En definitiva, el disseny dels estats i de les unitats polítiques modernes estan fetes amb la sang dels soldats i el semen dels emperadors. Això barrejat genera un dibuix. Ai, aquest dibuix, això és el que aquests estats diuen que és etern, que no es pot tocar, és que si Catalunya fes alguna cosa. Doncs no, precisament en el moment que ells, en el moment que els espanyols, francesos i tots aquests s'estan fent identitaris, nosaltres els que hem de fer, els catalans, és fer-nos independentistes. No, no, jo no vull identitat catalana, cap. Inclús negociaríem la llengua. Jo només vull la independència. No veu que ara la independència ja no és res. Doncs això que és tan petita, aquesta cosa tan petita que no val res, jo en vull una. Si vostès mateixos diuen que hoy no importa tanto, que tonteria, reivindicar ara la identitat, la plural, quan tots ens estem unint. Sí, sí, jo també vull unir. Em vull unir, però amb l'esperança de que la política exterior o interior d'Espanya no estigui feta enfront de mi, i estan fet enfront de mi el nou corredor mediterrani, el nou reconeixement de Kosovo, tot, quan veus el que fan, veus que tu estàs al darrere com a fantasma. Viure amb un fantasma o com a fantasma no m'agrada gens. I la diferència entre els seres humans, en mi opinió, és la diferència entre els que per educació o temperamento o carácter, saben que la frontera debe abrirse de vez en cuando. No digo siempre, porque siempre, sin frontera no hay identidad, es la muerte. Entonces necesitamos esa frontera, pero debe abrirse de vez en cuando para ir a descubrir algo más allá. Y los que viven
en el sentido de Leibniz, como lo decía Leibniz, una monada cerrada, decía Leibniz, una monada, el ser humano, es una monada cerrada, sin puertas ni ventanas. La identidad abierta es una monada cerrada, pero con puertas y ventanas abiertas. Y eso es lo que permite entender el otro, abrir los brazos a los seres humanos. Porque más allá de las diferencias hay una unidad fundamental de los seres humanos. Incluso la historia que em va explicar per un cantó l'àvia, per altre cantó la meva mare adoptiva, de la meva adopció, ha resultat que no és certa, tampoc. O sigui, el que passa que, com que és una història molt maca, que intervé un taxi, un taxista, unes casualitats molt, diria, quasi de novel·la decimonònica, que m'agrada, fins al punt que pues, és la que em crec. Vull dir, no necessito cap més, ja em va bé aquesta. Però sí que no és veritat, no és veritat. O sigui, la meva mare em va explicar un cuento xino. La identitat, com comentava, no és alguna cosa que és donada, sinó és alguna cosa que és fruit d'un constant conflicte, sigui amb un mateix o amb una mateixa, sigui amb els altres. És a dir, obtenir una certa identitat depèn en bona mesura del reconeixement dels altres, i això no s'assoleix així fàcilment, és a dir, penso que era en Sartre que deia allò que l'infern són els altres, i en bona mesura podríem dir el fet de que la identitat no sigui alguna cosa donada, sinó que és fruit de les nostres accions i del posar-nos en joc, és sempre una identitat feta de conflictes o, com es diu ara, una identitat en la diferència. Quand on me demande qui êtes-vous, qu'est-ce qui vous intéresse, il est certain que toute ma vie j'ai été très intéressé par d'autres cultures que la mienne, à commencer par la culture espagnole, mexicaine, latino-américaine, africaine, indienne, iranienne, etc. Et j'ai l'habitude de dire, et c'est pas vraiment une plaisanterie, que j'ose avouer que je suis un hétérosexuel. Moi je fais mon coming out, je suis un hétérosexuel. Bon. Mais je suis aussi un hétéroculturel. C'est-à-dire que d'une certaine manière, les habitudes de penser et de vivre des autres m'intéressent plus que les miennes. Peut-être parce que les miennes, je crois les connaître et je crois les avoir expérimentées. Le moment où je suis transporté en Inde ou au Japon pour travailler avec Oshima ou même chez les Indiens amazoniens, où j'ai vécu, où j'ai fait plusieurs séjours, même à l'époque préhistorique, à l'époque de avant même l'invention de l'agriculture. Là, je suis vraiment heureux. Je suis vraiment dans un domaine où je sens que j'ai plus à recevoir qu'à donner. C'est-à-dire les Indiens amazoniens se fichent éperdument de ma culture, de ce que j'ai à leur enseigner sur l'histoire de France, l'histoire de la Révolution, aucune importance pour eux. En revanche, ce que moi, j'ai à apprendre d'eux, c'est très précieux. Et comme j'étais chez des Yanomami dans les années 88-89, qui avait été découvert il y a 4 ans plus tôt, et qui vivait au paléolithique, pas au néolithique, au paléolithique, c'est-à-dire c'était des chasseurs-collecteurs. J'ai vécu quelque temps avec eux. Au bout de 48 heures, le fait que j'étais, moi, né dans un petit village, que je savais pêcher à la main, que je savais tendre un filet, que je savais attraper des poissons sous les racines des arbres, ça a été beaucoup plus précieux entre nous que toutes mes connaissances, dont ils n'avaient absolument rien à faire. C'est là où un contact s'établissait à un tout autre niveau. En revanche, le fait qu'eux n'avaient pas de religion, pas de croyance, et se racontaient des histoires que je ne pouvais pas comprendre. Ils se racontaient des histoires le soir, pendant des heures. Je les écoutais absolument passionnés. Ils imitaient des bruits d'animaux, tout ça, dans le noir, de la grande hutte dans laquelle nous vivions, de la Maloca. C'était pour moi un sentiment de découverte
que je n'ai jamais éprouvé, je pense, aussi vivement et aussi fortement que là. Ça, c'est un peu l'histoire de ma vie, encore maintenant. So qui so que no soy yo Puig d'amor mudat me so Jo crec cert que res no sia O si so, so fantasia